El Club de Mà Mallorca acull des d'avui la 21 edició de la regata Illes Balears Clàssics, una competició de vela clàssica i d'època que ha començat a la una amb dues proves. A primera hora s'han reunit 52 vaixells dels 13 països participants que ho posaven tot a punt per gaudir de la competició que se celebra a la Badia de Palma. Una competició en què totes les maniobres a bord es realitzen manualment. La gran majoria d'aquests tampoc destinen gaire espai a cabines, ja que són pràcticament de competició i no de viatge. El Tern és el vaixell més antic de tots els participants, data del 1897. El Tern és un Belfast One Design, és a dir, un classe de regata construït en Irlanda en 1897 per l'astillero Hilditch. És tot de madera original, que són pino, que són roble, tots aconseguits segons els plans originals, construït a mano per un equip de 3 carpinteros, tot remachat de cobre i 2 anys de construcció. Tenim en la flotació 25 pies, que son más o menos 7 metros de eslora, en cubierta somos 11 metros, y con los botalón que sale delante y la botavara que sale un metro detrás, tenemos 14, casi 15 metros de eslora total. Siendo el barco más pequeñito, chiquitín de la flota, nos va a tardar un poco dar la vuelta, no tenemos motor, entonces la maniobra va a ser divertido también. El segueix el vaixell escocès Marigan del 1898, que també se preparava per sortir a navegar. Encontramos todos los planes en América, en un museo de los barcos muy antiguos, que era, y lo querían, la verdad, poner en un museo, pero mi padre ha querido darle una segunda vida. Todo está de madera, todo, no hay ni winches ni nada, o sea, es un barco de verdad antiguo, todo es a la mano, y claro, necesitamos más de 5 tripulantes para mover el barco. Un vaixell que ja fou guanyador l'any 2012 i que, com avui ens comentaven, el vent juga un paper important. Depende del viento. Si tenemos un viento normal, pero no mucho, pues tenemos muchas suertes de ganar, pero si no, si hay mucho viento, depende mucho de táctica también esto. Però també hi tenen cabuda vaixells no tan antics, però ben populars. Un que era centre de totes les mirades era aquest, més conegut com... La Casa Blanca Flotante, porque durante las regatas es posible para hacer su trabajo como presidente. Aquesta embarcació, que va ser propietat del president nord-americà John Fitzgerald Kennedy, va rebre visites com la de la popular actriu Marilyn Monroe, que va mantenir un petit romanç amb el president. Un vaixell de l'any 1937 de 18 metres de llarg i uns 4 d'ample i que compta amb un gran número de tripulants. Entre 10, 15... També han trobat entre els participants el vaixell d'Espadrides actual rei d'Espanya, el Giraldilla. Bueno, este barco se hizo para don Juan, el abuelo del rey, y fue un barco de regatas que se botó en el 63, ha ido pasando en sucesivas manos y últimamente lo ha cogido la Fundación Isla de Busitana y es la que lo está poniendo en solfa con Puerto Sherry. Mide 15 metros y medio de eslora, más o menos, y casi 4 de manga, y pesa unas 20 toneladas. Finalment, els que ocupaven gran part del Club de Mà eren aquestes 4 embarcacions úniques al món. L'Hispània n'és una d'aquestes. Participa per tercera vegada amb 22 tripulants. És un barco que pertenecía a un rey y que, aunque existiese en 1909, lo más curioso es que fue un barco regatero de hoy en día, ¿no? Que está totalmente vacío por dentro y solo cuenta de un camarote, bueno, de dos camarotes que son totalmente iguales, tanto para el patrón del barco como para el armador. Y lo demás va totalmente vacío. El barco mide de manga total 27, de eslora total 27 metros. Y este año hemos conseguido venir la clase, los 4 barcos, por lo que competimos en tiempo real, que es mucho más emocionante, porque el que llega primero gana. 3 dies de competició per endavant que finalitzaran diumenge amb l'entrega de premis en els guanyadors de cadascuna de les 7 categories. Serà a les 8 a la terrassa del Club de Mà.